qualsevol cosa que necessitin, doncs nosaltres fer acompanyament perquè puguin finalitzar els estudis amb èxit, no? Perquè la realitat és que aquest col·lectiu està molt poc present a la universitat i nosaltres el que volem és que n'hi hagi més persones i que no sigui tan difícil aquesta trajectòria fins a la universitat. El tema de la vivenda és molt complex perquè si ja ho és per persones que tenim uns vincles, una família que potser ens pot ajudar amb el lloguer o si en algun moment algú vol comprar un pis, si es pot pagar l'entrada al pis, aquests joves, la seva situació, sobretot en aquest tema de vivenda, és molt complex perquè les mancances són més grans, no compten amb ningú. I, per altra banda, el tema de la xarxa social o xarxa familiar. Nosaltres ens imaginem, nosaltres no hem de pensar en qui passem el Nadal o les vacances, però tenim uns joves que surten d'un centre, en alguns casos, i aquesta xarxa no existeix. La veritat és que estic molt bé, ara ja he arribat a tercer i ha sigut un curs bastant assequible. Sí que és veritat que no del tot, perquè jo soc una persona que em costa bastant estudiar, però gràcies al suport constant tant de la Carme com la Regina i dels propis professors he pogut anar traient-me el curs. I això, i si parlem sobre el projecte d'aquest programa amb Exited, podria dir que m'ha facilitat molt arribar fins a on estic ara mateix, ja que tots els dubtes que he tingut sempre me'ls han resolt. Si necessitava qualsevol cosa estaven allí constantment. El tema menjador, per exemple, la beca menjador m'ha ajudat molt també. Sí que tenia una mica de por de no poder entrar perquè no soc una noia que tingui molta facilitat per estudiar i llavors em preocupava bastant la nota de tall, per exemple. Però gràcies a l'accés de la plaça reservada he tingut aquesta seguretat i facilitat en entrar. Llavors s'ha de valorar que tenim aquesta oportunitat i per part de la universitat també, d'aquest programa, també s'ha de tenir en compte i dir, ostres, mira, tinc aquestes ajudes, anem a aprofitar-ho, anem a entrar i anem a demostrar que potser sí que tenim menys motivació per coses passades, però que la capacitat la tenim i que podem entrar i hem de valorar i aprofitar-ho. Llavors, jo crec que la gent extutelada ha d'entendre que el passat no ens defineix i que tots tenim aquesta capacitat d'estudiar. Jo no anava a entrar a la universitat, anava a fer un cicle mitjà i m'anava a estancar allí, d'emergències sanitàries. Però al final vaig aconseguir anar a visitar els meus profes de l'escola, que van ser els que més temps van estar amb mi, més me coneixien, i me van motivar a dir, hosti, jo trobo que pots anar més enllà, que pots intentar arribar a la universitat o inclús fer un màster, el que tu te proposes. Llavors vaig tirar per batxillerat i allí és quan ens presenten més les universitats i tal, i me vaig endinsar en el programa. Sí que hi ha una mica de dificultat a lo que fa de xarxa, perquè sí que quan anem a un pis d'estudiants, per exemple, la gent té aquesta xarxa de suport de dir, bueno, tinc la família, tinc no sé què, jo tinc la família, clarament, però no és el mateix suport que si, per exemple, estàs vivint amb teus pares al moment d'estar a la universitat. Així com a dificultats, econòmiques també te pots trobar moltes, perquè hi ha una gran diferència d'una persona que està a la pública però podria estar perfectament a la privada que una persona que no té una xarxa, que t'ho has de buscar tu per així dir els diners.